De la Cerdanya a la comarca de la Marina Alta, Alacant. A peu per la vall de Gallinera, el nas s'omple amb el flaire dels cirerers i els ametllers. A peu per la vall de Gallinera recordava els meus anys al circ. Aquí tots els pobles comencen per Beni. I això era el que volia investigar. L'Ignasi Mora m'esperava entre ametllers. I tu? Molt bé, home. Està molt maco tot això, Molt maco, i a més, ara hi ha un moment extraordinari que és quan la flor cau al terra, això sí en diuen escombrar l'ametler. I després ix el fruit, que és una ametla menuda, que es diu queixalet. Com si et caigués una dent. Estem davant de la Vall de Gallinera. Al fons de tot, no es veu avui, hi ha el Benicadell, que és un pic important a nivell valencià. Benicadell. Després tenim Benicili, que és el pobliu aquell que es veu al fons. Sí. Després, ací baix, tenim Benicibà a la dreta i Benitall a l'esquerra. Sí. I després tenim Benialí, que és la petita capital de la Vall de Gallinera. I això dels Benis, d'on ve? Al final significa ni més ni menys en àrab fills de. Per tant, totes les poblacions que, com per exemple Benirrama, són els fills de Rahma. De topònims àrabs n'hi ha per tot el nostre domini lingüístic, sobretot als llocs on els àrabs s'hi van estar més temps. Al País Valencià, per exemple, hi ha Alcoi, Vinaròs o Albocàsser. A Mallorca, Alcúdia. A Lleida, Almacelles. A Tarragona, Bràfim o la Pobla de Mafumet. Per cert, Mafumet és una catalanització de Mohamed. Bon dia. Hola, bon dia. Com va la feina? A més dels Benis, la Vall de Gallinera també és coneguda pels seus cirerers. Doncs mira, estic podant els cirerers. El puc ajudar a podar? Sí, aquí tens un ferrament dispost per a tu. Agarres la serreta Serreta? i eixes vares, veus? Eixes les serres a ras de tronquet. Aquesta? Sí, totes les vares eixes que pugen, tot això és roïn, això no fa cireres. Roïn. Vol dir que no val per res, No. roïn, Eixa, en canvi, la tinc que tallar en la licateta, perquè la serreta, si fas tembletja, i l'únic que pots fer és que bota i que et pilles l'altra mà si la poses davant. Tembletja, bota... Sí. Això és el grum, el que treu la flor per a fer la cirera. Entonces, eixa rameta la tens que respetar. Conservar, perquè aquí hi ha el grum i d'aquí sortirà la flor i la Sí, cirera. senyor. Doncs anem a la feina, va. Podar no poden, no. Anem a tallar aquesta. Aquesta va bé? Talla. Vinga, va. Alegria. I amb el bastó a la mà... Oh, no. Ja sento la guitarra del Quim Vila.